dono pas directament a Yolanda i l'Alfons i després reprenem totes amb una mica de debat. Sempre em donen aquesta funció a l'ODG, que és explica una mica quin és el context socio, no? Socioeconòmic, financer, de crisi que hi ha al món, i aleshores és molt depriment, perquè la situació ja era molt depriment abans d'aquesta pandèmia, però ara mateix, quan mires com està a nivell econòmic, a nivell social, humà, de cures, mediambiental, a qualsevol àmbit al món, i al nostre país, pues no hi ha masses vies per l'esperança. Espero que a partir del debat això vagi sortint i aleshores jo em concentraré més en les coses que no estan funcionant. Intentaré donar una visió tan global com més local, però bueno, espero no ser molt depriment. No? La veritat és que la paraula que surt quan abordes quin és aquest context és la de crisi multidimensional. Ens bombardegen cada dia amb la crisi sanitària i una mica més amb la crisi econòmica, però la veritat és que la crisi va molt més enllà d'aquests dos àmbits. No? Aquesta situació de crisi multidimensional, jo crec que venim parlant de crisi multidimensional des de principis dels 2000. Amb la crisi del 2008-2010 vam tornar a treure el tema de que no es tractava només d'una crisi financera, sinó que era una crisi multidimensional, i ara hem de tornar a posar aquest tema sobre la taula, jo crec que més que mai. No? I a més, els diferents àmbits en crisi s'entrelliguen entre ells. No? Començaré parlant de l'àmbit més econòmic-financer. No sé si recordareu, jo crec que fa un any més o menys ens vam trobar amb l'ODG allà al Garraf i també em vau demanar que fes una cosa similar i jo us explicava que estàvem en una situació de crisi econòmica i financera, sobretot caracteritzada per l'elevadíssim nivell d'endeutament de les diferents economies del món. I quan parlo d'endeutament de les economies és endeutament dels estats, no? Els governs, els estats tenien ja abans de la pandèmia els deutes més elevats de tota la història, però també el deute de les empreses, el deute privat era el més elevat de tota la història i això passava tant a l'àmbit d'economies, diguem, del centre, no? Països del nord global, com a països del sud, economies empobrides. Això amb la pandèmia s'ha disparat. És a dir, la pandèmia, una de les coses que ha generat ha sigut l'inici d'una... Més que l'inici, l'esclat d'una crisi del deute que estava ja... que ja tenia, diguem, les llavors... I el que tenim avui en dia és diversos països del sud o una bona quantitat de països del sud en una situació d'impossibilitat de fer front als seus pagaments de deute públic, un increment molt elevat del deute públic també als països del centre, com l'estat espanyol, les previsions que fa el propi govern o el Banc Central Europeu o el FMI parlen d'un deute del 120% del PIB. Què vol dir això? Això vol dir que l'Estat, les diferents administracions de l'Estat, han acumulat un deute en un 120%, és a dir, més elevat que la capacitat de producció sempre dins d'aquest indicador que és el PIB, que és un indicador més que imperfecte, que compta el que compta, però bueno, aquella capacitat de crear riquesa, segons aquesta visió, diguem, economicista i material del PIB, pues està superada per la creació del deute. Per molt que destinéssim tota la riquesa que es crea durant un any a pagar aquest deute, no podríem pagar-lo. Això seria el resum. No? Això passa aquí. Això passa aquí a nivell de les empreses, és a dir, les empreses tenien un deute molt elevat i a causa de la crisi econòmica que genera la pandèmia s'ha elevat encara més aquest deute. En general, les grans empreses, però la pandèmia ha fet que les petites i mitjanes empreses també s'hagin hagut d'endeutar. I això passa a nivell global, passa als Estats Units,
passa a Europa i passa als països del sud. Els països del sud ara mateix, com us deia, es troben en una situació de no poder fer front als pagaments del deute. Ara mateix, per exemple, Zàmbia està negociant amb els seus creditors, amb els seus prestamistes, què fer, perquè no poden pagar, no poden tornar aquest deute. El que diguem, veiem que pot passar és una crisi del deute com la dels anys 80. Aquí som molt joves la majoria i no us en recordareu, però hi va haver una crisi molt important que, diguem, diversos països van entrar en suspensió de pagaments, és a dir, van deixar de pagar els seus deutes. Hi va haver un procés de suposat rescat per part d'institucions financeres com el Fons Monetari Internacional i a canvi d'aquest suposat rescat, que vol dir que se'ls dona a aquests països més préstec perquè puguin tornar el deute, no? Imagina't que tu estàs intentant pagar una hipoteca impagable i la resposta és vale, doncs et dono un préstec per pagar la hipoteca, però a canvi has d'ajustar-te al cinturó, és a dir, a canvi has d'aplicar mesures d'austeritat. El que estem veient és que aquesta és, torna a ser la tendència del que s'està imposant de moment, sobretot als països del sud, però que és el que també ve o temem que pugui venir a casa nostra a partir de 2021, mitjans de 2021. És a dir, que la retòrica ara és hem de gastar, no? hem d'invertir en superar aquesta crisi econòmica que ha generat la pandèmia, hem d'invertir en aturar la pandèmia i, per tant, hem de gastar en l'àmbit de salut, però hi haurà un moment i aquest moment diguem, les institucions financeres, Brussel·les, el propi govern el situa cap a mitjans de 2021, que haurem d'ajustar, que haurem d'ajustar els balanços, que haurem de baixar els dèficits i que, per tant, haurem de començar a aplicar mesures d'austeritat. Aquesta és l'abordatge que fan, diguem, des d'aquests organismes internacionals, no? La crisi va molt més enllà, la crisi econòmica va molt més enllà del deute i no només per l'impacte del confinament, ara tancant els bars i els restaurants, això té un impacte sobre aquest sector, sinó que, en general, l'economia global i les economies dels països s'han ralentit. És un decreixement econòmic que no és el decreixement econòmic que nosaltres volem, perquè és un decreixement econòmic sobrevingut, no pensat i que afecta moltíssim a la classe treballadora. La OIT, l'Organització Internacional del Treball, va publicar a fa poc uns càlculs que han fet i estimen que en la segona meitat de l'any, m'estoy yendo de tiempo, es van perdre 240 milions de llocs de treball i que les pèrdues en els propers mesos poden ser encara més fins a arribar a 500 milions de llocs de treball. No? L'impacte d'aquesta pandèmia en la pobresa, el Fons Monetari Internacional la situa en 90 milions de persones que entraran en situació de pobresa, és a dir, que hi haurà 90 milions de persones més en situació de pobresa, és a dir, que viuen amb menys de 2,9 dòlars al dia en el món a causa de la pandèmia i a causa de la crisi econòmica que genera la pandèmia. Els càlculs d'Oxfam, de la ONG Oxfam, són que es tracta, no són 90 milions, sinó 500 milions de persones, no? És a dir, la situació de crisi humanitària és bastant esfereïdora. L'Organització Mundial de l'Alimentació, la FAO, també posava ahir, que era el Dia Mundial de l'Alimentació, el focus en la crisi alimentària i les possibles situacions de fam que es generaran aquests propers mesos i any a causa dels impactes de la pandèmia. Després, si voleu, podem veure quins són els camins pels quals es desencadena aquesta crisi, no? Això es dona en un context de crisi del model de la globalització, les tensions comercials per tensions geopolítiques entre Xina i Estats Units, però no únicament, és a dir, per guanyar més pes comercial en el món, fan bueno, que hi hagi una competència per preu, el qual implica més explotació laboral a aquells països, bueno, arreu del món, de fet.
en un context que des de fa molts anys, des de la, diguem, els economistes crítics i economistes d'esquerres, descrivim com una crisi de sobreproducció. És a dir, el... de fet, els economistes ortodoxos diuen que hi ha una crisi de demanda, no? Que no hi ha prou demanda per tot el que es produeix en el món. Clar, òbviament ho podem veure de l'altra manera, és a dir, que es produeixen masses coses, hi ha una crisi d'oferta, no? Hi ha massa oferta, hi ha massa producció, i com que hi ha massa producció, tothom entra com en una lluita comercial per poder col·locar, diguem, els seus excedents de producció o el seu producte, no? Això posa en jaque tot el procés de globalització i estem veient mesures no tan deslocalitzadores, perquè a nosaltres ja ens agradaria, no?, un procés de deslocalització econòmica. Aquest so que sentiu són els 10 minuts, perdona. Sinó mesures nacionalistes i proteccionistes per part de, sobretot, d'Estats Units, però també de Xina i de la Unió Europea, no? Aquí hi ha una oportunitat, no?, per posar alternatives a la globalització sobre de la taula que trenquin amb aquesta divisió internacional del treball i aquest, no?, aquestes cadenes globals de producció on els països del sud aporten explotació laboral i explotació de recursos naturals. Nosaltres anem a la carrera amb la degradació de la qualitat del treball i la precarització, i hi ha uns pocs que guanyen, no? I aquests pocs que guanyen són sobretot aquells que s'han situat al capdamunt de les empreses financeres, no? No entraré molt en el procés de financiarització, l'ODG és expert en aquest tema i si voleu ho podem parlar, però és una altra de les característiques d'aquesta crisi multidimensional, no? El món està el món o l'economia està governada pel que passa en el món de les finances, en els mercats financers. Allò és el que mou on s'inverteix, quan s'inverteix, com s'inverteix. No tant què es produeix i què es ven, sinó quins guanys suposa aquella inversió en els mercats financers. Això vol dir que l'economia es torna excessivament, o bueno, excessivament o extraordinàriament especulativa i genera, doncs, una inestabilitat molt important, no? Faig tres apunts molt ràpids amb tres àmbits de la crisi multidimensional importantíssims, que els hauria de dedicar molt més temps, però com que m'he allargat molt no ho faré. Un és el de la crisi de les cures. Això, òbviament, ja succeïa abans de la pandèmia, però la pandèmia ha portat a l'extrem aquesta crisi de cures, no? Què volem dir per crisi de cures? Bueno, òbviament l'economia, el món, la política, les relacions socials es centren no al voltant de protegir la vida, de la reproducció de la vida, sinó que centren al voltant de la reproducció del capital i l'acumulació del capital. Això significa que la vida i les persones més vulnerables es deixen, diguem, no tenim cura de forma col·lectiva d'elles. Que són principalment les dones i principalment les dones més vulnerabilitzades, és a dir, les dones migrants, les dones racialitzades, les que assumeixen aquests treballs de cures i que, a més, en aquest món absolutament patriarcal, això ve agreujat o, d'alguna manera, és una palanca cap a aquest assumir les tasques de cures, l'existència de violències masclistes que diguem, a casa nostra les tenim ben presents, però que són globals, si ens fixem en el que està passant en el món, no? Arran de la pandèmia hi ha hagut un increment i un agreujament de les violències contra les dones i contra els infants, a casa nostra i a nivell global. Malauradament, no hi ha unes dades, diguem, que puguem dir ha augmentat tant, però sí que els moviments feministes i els moviments de dones estan alertant d'aquest increment de les violències masclistes. I la pandèmia i especialment les situacions de confinament han augmentat moltíssim el treball no remunerat i de cures que fem sobretot les dones, no? I el, diguem, el que ens ve a sobre amb aquesta nova onada d'austeritat que preveiem que pot arribar és un agreujament d'aquesta crisi de les cures, no? L'austeritat se feba
amb sectors com el de la sanitat o el de l'educació o el de o el dels serveis socials, i això significa que els serveis que deixa de proveir l'Estat o que no proveeix amb tanta qualitat l'acabem assumint també les dones. Per tant, la previsió és que això no vagi millor, sinó que amb aquesta nova onada d'austeritat pugui anar fins i tot a pitjor, no? Amb tot aquest panorama, podríem tenir una classe política compromesa, democràtica, crítica, que digués, vinga, va, la situació està fatal, però anem a posar solucions sobre la taula. Però el problema és que també tenim una crisi, que li podríem dir política, tenim una crisi de governança, una crisi de la democràcia molt important, un augment dels moviments repressius per part de l'Estat, no només ho veiem a l'Estat espanyol, on és bastant aguditzat diguem, el moment de la llei Mordassa i la llei Mordassa fins ara. No es tracta de si governa aquest o l'altre, però els aparells de l'Estat responen a qualsevol crítica o a qualsevol trencament, diguem, del que ells consideren la pau social amb més repressió, però això està passant a la Índia, això està passant als Estats Units, això està passant a Sud-Amèrica, a Llatinoamèrica, això està passant a alguns països africans, és a dir, que aquest deteriorament dels sistemes democràtics i increment de la repressió és també bastant generalitzat, acompanyat de l'auge de l'extrema dreta, sobretot al nord global, però no només. Si us fixeu, per exemple, en la situació de la Índia, hi ha un increment d'una política racista, xenòfoba i d'extrema dreta per part de qui està ara mateix en el govern, és a dir, que no és una cosa exclusiva del nord global. I, a més, hi ha una crisi de la governança global, és a dir, hi ha una crisi del multilateralisme. Nacions Unides es mostra una altra vegada com una institució incapaç de fer front de forma democràtica i multilateral a la situació en la que ens trobem. Hi ha un descrèdit per part d'aquests governs més demofòbics, com pot ser Estats Units, però a la vegada els moviments socials o la societat civil o l'opinió pública tampoc pensa en Nacions Unides com l'espai de governança global que ens pot ajudar a resoldre aquests problemes globals de forma democràtica i efectiva, no? Hi ha una sèrie de, com abans deia, de lluites geopolítiques que s'escenifiquen entre Xina i Estats Units, però que no són només Xina i Estats Units, que deterioren encara més aquesta governança global. I aleshores és molt difícil fer front a problemes que, com us deia, no? El deute, la pròpia pandèmia, i ara entrarem en el tema de la crisi climàtica, doncs sense una estructura global per poder fer front de forma democràtica i efectiva en aquests problemes, no? L'últim dels àmbits de la crisi multidimensional, i no entraré perquè li deixaré la paraula a l'Alfons, és l'emergència climàtica, el deteriorament mediambiental, però simplement faré un apunt d'aquest. Té a veure amb tots els àmbits anteriors. I posaré l'exemple, per exemple, del deute, no? Ara estem veient, amb l'emergència climàtica, veiem com aquells països que menys han contribuït a generar el canvi climàtic i l'escalfament global són aquells països que pateixen més les seves conseqüències, especialment els països del sud, els petits estats illa, diguem, el Carib, el Pacífic. Aquests són els mateixos països que pateixen més la crisi del deute. Són aquells països que haurien de poder invertir més en preparar-se pel canvi climàtic i que necessiten més recursos per fer front als impactes ja de l'emergència climàtica, i aquests recursos estan sent destinats a pagar el deute, no? I ja estem veient com l'escenari que es planteja d'austeritat deixarà encara menys recursos econòmics en mans d'aquests països per fer front a l'emergència climàtica, no? I com la situació de crisi econòmica es pot abordar amb una patada cap endavant, no? Abans us deia que hi ha una crisi de sobreproducció, però la temptació, diguem, dels poders econòmics és anar encara més, no? Produir més per intentar vendre més, per intentar sortir-se d'aquesta situació, i això et posa, diguem, encara més pressió
sobre els límits materials de la Terra i el medi ambient. No? Aquí, i això sí que li deixaré a l'Alfons, però també ho vull esmentar, hi ha tota aquesta retòrica que en anglès li diuen el building back better, no? El reconstruir millor, l'abordar la sortida de la crisi que genera la pandèmia com una oportunitat per construir una economia més verda, més sostenible, més resilient, però això amaga, diguem, riscos i amaga molta retòrica que no es correspon, diguem, amb una realitat. Aquest tema li deixo a l'Alfons i jo ho deixo aquí, havent doblat el temps que m'havíeu dit. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Iolanda. Ens ha agradat, eh? Ens ha agradat. No passa res. Alfons, quan vulguis, et dono pas directament i després anem al debat. Vale, d'acord. Doncs, merci. Primer de tot, abans de començar, volia agrair, perquè és veritat que això ho ha muntat l'OEG, però sempre hi ha dades desagregades que cal visibilitzar. Llavors, tant a la Emma, la Joana com en Josep, que han estat els que principalment han organitzat aquestes jornades i han patit a l'haver de virtualitzar-les després d'haver fet un gran esforç per poder-les fer a Can Masdeu. També agrair molt a la gent de Can Masdeu, no? Totes les facilitats que ens havien donat per poder fer aquestes jornades de retrobament a casa seva. Doncs, volia començar agraint tant a aquesta part de l'equip com a la gent de Can Masdeu. No? Llavors, jo, per la meva intervenció, que està molt connectada amb algunes coses de les que ha dit la Iolanda, em centraré molt més en el context, diguéssim, el context de justícia climàtica. I, principalment, volia començar com llançant tres hipòtesis, que són, bàsicament, hipòtesis bastant confirmades, però que s'ubiquen molt en el context que estem vivint ara mateix. No? La primera hipòtesi seria que la resposta de les institucions públiques a l'emergència sanitària s'assemblaria molt a allò que nosaltres reclamàvem per d'acció per l'emergència climàtica. No? Mireu quina diferència hi ha entre totes aquelles declaracions que es van fer, no? d'emergència climàtica en el Parlament Europeu, al Congreso de Diputados, a l'Ajuntament de Barcelona o a la Generalitat. No? I la diferència entre l'acció que va haver sobre allò i l'acció que hi ha hagut envers l'emergència sanitària. Però dit en altres paraules, si d'alguna manera pensem que les administracions públiques poden jugar un paper o poden contribuir a pal·liar o acabar amb l'emergència climàtica, en termes de velocitat de reacció i de volum, s'assemblaria molt al que estan fent ara. En termes quantitatius, s'assemblaria molt al que estan fent ara. En termes qualitatius, no. I aquí és on intentaré desgranar algunes coses d'aquests termes qualitatius, no? que la Iolanda ja apuntava, no? Que van molt en relació amb el greenwashing, per exemple. Llavors, també, per anar amb aquests termes qualitatius, la segona hipòtesi ens diu que els diners i les garanties públiques, que en són moltes, en formats molt diferents i per institucions molt diferents, estan anant a parar principalment a fer la transició ecològica de les grans corporacions. I també apuntant una cosa al que deia la Iolanda, darrere d'aquestes grans corporacions, el poder financer que les domina. És a dir, que nosaltres, amb diner públic, ara mateix, que s'està volcant en quantitats ingents, estem ajudant aquesta transició ecològica, i la poso entre cometes, de les grans empreses. Aquesta seria una segona hipòtesi. I la tercera hipòtesi, molt connectada amb la segona, seria que aquesta transició verda que es planteja ara mateix des de les institucions, i quan parlo d'institucions parlo principalment des de institucions europees, té una idea molt forta d'un impuls de digitalització dura i d'augment de la tecnosfera, o sigui, de tecnologia. I aquesta tecnologia no se us escapa a vosaltres, i aquesta tecnosfera i aquesta digitalització està molt relacionada amb relacions neocolonials d'extracció de materials i minerals a diferents bandes del món. No? També ho comentava la Iolanda, el deute podria ser una mena d'obrellaunes per aquesta arribada de matèries primeres a Europa o a llocs de manufactura. És a dir, aquestes tres hipòtesis, no? Tot aquest esforç que està fent quantitatiu les institucions públiques, però dirigida a pagar la transició
ecològica de les empreses i aquesta transició molt vinculada a tecnologia i digitalització que té unes conseqüències molt fortes en els llocs d'extracció, crec que configuren una mica l'escenari actual. Algunes coses venen del passat, però és que ara s'estan accelerant els processos, no? Llavors, per començar per l'últim, volia posar algunes dades sobre el que està per venir en termes també de nou extractivisme. Si ho hagués de resumir moltíssim, amb les nostres obsessions en els combustibles fòssils, que és carbó, petroli i gas, en poc temps podríem canviar cap a el cobalt, el níquel i el liti, no? Que són tres materials necessaris per a la transició ecològica en termes tecnològics que es troben en diferents bandes del món, doncs Xile, Bolívia, Austràlia, Congo, Marroc, però que es tornen de manera limitada. De fet, les projeccions que hi ha ara mateix cap al 2050 de demanda d'aquests materials ja superen de molt les reserves. Per tant, hi ha tot un avenç de la frontera extractiva i d'augment de la prospecció i de l'extracció de minerals que està per venir. Amb això no vull dir que no s'acabi el problema dels combustibles fòssils. Això el que vull dir és que ara mateix s'està plantejant sumar aquests problemes dels combustibles fòssils a aquests altres problemes de materials crítics. Sí? I com us deia, i això està molt vinculat als impactes que pateixen les persones. Per exemple, el Congo, que té més del 50% de la reserva del cobalt del món, Hi ha comunitats que estan patint aquests problemes. Global Witness va publicar un report farà poquet on l'any 2019 hi havien hagut 272 assassinats d'activistes ambientals, 50 d'ells del sector miner. El sector miner sempre s'emporta a la majoria d'assassinats i de repressió d'activistes, evidentment, en una gran majoria del sud global. Llavors, crec que cal preparar atenció en termes de justícia quan parlem de tecnologia i de digitalització, no? I la segona part, que és la part més de el que us deia del bolcat de diner públic, vaig intentar compartir una presentació, només és d'una transparència, no patiu. Comparteixo pantalla, miro. Diu que l'anfitrió m'ha d'habilitar per compartir pantalla. En principi, a mi no em deixa aquí cap funció d'aquestes. Bé, si no ho explico, no hi ha problema. Uh-huh. No sé si m'explica, avui miro aviam si puc fer alguna cosa. Vale. D'acord, doncs el que volíem recalcar, que és un treball que estem fent l'OEG, però també ho estem fent amb Ecologistes i amb OMAL, és això, no? Explicar que en aquest moment s'està movent a una velocitat, una quantitat de diners molt gran i molt d'ell, o una part d'ell, pintat de color verd, no? És a dir, tenim des del Banc Central Europeu, i potser entro ara en tecnicismes, no us talleu, si no, avui no hi ha l'espai de preguntar a l'ODG directament o a través del correu o com sigui, sobre parts de la presentació, si us interessa, eh? Això també ho volíem deixar molt, molt clar. Des del Banc Central Europeu, que ha posat un programa de compra de deute públic i deute corporatiu, com deia la Iolanda, en un moment en què les empreses estan altament endeutades, no? Pues aquest Banc Central Europeu, a través del Banc d'Espanya, compra deute de les empreses, no? Aquest programa entre deute públic i deute corporatiu està dotat amb 1,35 bilions d'euros, no d'euros anglosaxons, no, o sigui, milions de milions d'euros. I ha anat comprant bons de deute d'empreses contaminants, les que pugueu imaginar, doncs d'Iberdrola, de Naturgy, de Repsol, de Shell, de Cepsa, Total, empreses com Airbus. Totes aquestes empreses han rebut aquests diners, imagineu, empreses petroleres en què la seva matèria de negoci, el preu del petroli estava enfonsat i a sobre en un moment de demanda mai vista, o sigui, demanda massa mai vista per als confinaments, no? Amb caigudes del seu preu a bolsa del 50% pràcticament. O sigui, que és una bombona d'oxigen cap al sector fòssil.
i, a més, amb una relació molt perversa entre institució pública i empresa contaminant, perquè els bons s'han de retornar, i els bons s'han de retornar en 5, 10, 15 anys. I, per tant, a la institució pública el que li interessa és que l'empresa funcioni perquè li retornin els diners. I, si no hi ha un canvi radical, aquestes empreses seguiran contaminant, ¿vale? Per explicar-ho així molt senzill. Després també tenim l'Instituto de Crédito Oficial, l'ICO, que també ha mobilitzat, i una altra vegada, xifres molt grans, 140.000 milions d'euros en avals de préstecs i en compra de pagarés. Un 30% d'aquests diners han anat a parar a grans empreses, per exemple, Iberia, Vueling o DHL. Què passa? Que aquests, no podem saber exactament a qui han anat aquests diners perquè no es publiquen. No? Això és un altre problema que tenim, que és un problema de transparència. O sigui, poseu-li les paraules que vulgueu, però li podríem dir que volem una democratització de la gestió de la crisi. I realment no és democràtica, perquè no és transparent. Aquests processos d'entrega de diner públic i de garanties públiques no es fan en transparència, perquè no sabem on van a parar. I sense condicionalitats. Això també no ho he explicat abans, però el Banc Central Europeu no té criteris socials ni ambientals per la compra de bons. Per tant, totes les grans empreses europees, les grans contaminants, s'estan beneficiant d'aquest diner públic. I per acabar, el fet, jo crec que és més rellevant ara mateix. Sabeu que, bueno, si no ho sabeu, us ho explico ara, hi ha un nou fons europeu que es diu Next Generation EU, o sigui, si els Fridays advocàveu pel vostre futur, aquí des de les institucions europees us posen el seu pla econòmic pel futur, per la Next Generation, no? És un pla que està dotat, una altra vegada, amb grans xifres, 750.000 milions d'euros, dels quals l'estat espanyol espera capturar-ne 140.000 milions, va? I d'aquests 140.000 milions, fixeu-vos, el 37% serà per la transformació o la transició ecològica. És a dir, que són molts diners, i això no ho he dit, però això seran en 2 anys. No? I en termes d'incidència política, el que és més rellevant és que aquests plans nacionals que s'estan forjant ara mateix s'hauran d'entregar abans del 30 d'abril del 2021. És a dir, que tindrem una gran mobilització de diner públic amb aquesta pintura verda, en pràcticament aquests plans fets en 6 mesos. No? I la Generalitat també ha de presentar el seu plan per al Pla Nacional, i aquest Pla Nacional després va a la Comissió Europea i passarà pel Consell Europeu. Però més enllà del procés, o sigui, fixar aquesta idea de que en 6 mesos es faran aquests plans nacionals que determinaran la propera dècada i determinaran l'acció de les institucions públiques vers la transició ecològica. I sabeu qui està proposant-se per aquests plans? Sabeu qui està proposant projectes? Doncs Iberdrola, Petronor, Endesa... I sabeu què passa? Que ara està sortint en els mitjans. Que l'administració pública no té suficient capacitat com per, diguéssim, xequejar tots els projectes que arriben. Llavors, ara mateix, i això encara forma part del periodisme, està posant a sobre la taula que segurament empreses, grans empreses consultores com PricewaterhouseCoopers o Deloitte seran les que faran l'escrutini d'aquests projectes. És a dir, un tancament per dalt de les elites corporatives per l'entrega d'aquestes grans quantitats de milions d'euros. Una altra vegada, per pagar la seva transició ecològica, si no en fem res. I jo aquí em plantejava a nivell una mica provocador, però també per sacsejar el tema de les assemblees ciutadanes pel clima, podem dir alguna cosa respecte d'aquests plans nacionals? Ja sé que encara no estan superconformades, ja sé que estan en pràctica, però podria ser una pràctica el fer incidència als plans, aquests plans nacionals que s'han d'entregar 6 mesos a través de les assemblees? I amb això ho deixo. Vale? Gràcies. Fantàstic, Alfons, moltes gràcies. Si voleu, podem ara posar-nos la vista de galeria totes i engegar les càmeres, així ens veiem les unes a les altres. I recordar-vos que si voleu demanar paraula, podeu posar un asterisc al chat i comencem una mica, no?, l'intercanvi. Crec que hem tingut 2 inputs molt potents, no?, amb moltes coses ara al cap i moltes propostes també, no?, d'espai d'incidència, així que endavant una mica amb el que vulgui començar a trencar el gel. Sí, crec que Cielo havia demanat la paraula.
Cielo, estás silenciada. ¿Tienes el micro, apagado? Ah, ¿ahora me escucháis? Ahora. Bueno, hice un par de anotaciones respecto a la primera presentación. Quería incidir de que no todos los sectores industriales se han visto afectados negativamente o tan negativamente como pensamos. Sí, se ha visto una gran bajada de consumo y de ventas en los coches, en temas suntuarios, etcétera, etcétera. Pero el sector de la alimentación, yo os digo porque soy ingeniero en tecnología de alimentos y trabajo en una multinacional alemana que produce maquinaria para la industria de alimentos, se ha mantenido cuando no ha crecido en los primeros meses de la pandemia. Hemos vendido como churros. Y ahora está bajando un poco, pero se sigue manteniendo. Y de hecho, por otro lado, los grandes distribuidores de alimentos han tenido unos ingresos enormes. Mercadona, las empresas distribuidoras, los que sí se han visto afectados, uh-huh. Parece ser que no han podido aprovechar esta oleada, son los productores iniciales, los agricultores, ganaderos, sobre todo si son pequeños. Creo que convendría también ir analizando por sectores, porque lo que también ha demostrado esta crisis del COVID-19 es que como consumidores hemos dejado consumir muchísimas cosas, con lo cual muchísimas de las empresas, porque también se habla dentro de las multinacionales, cómo reacciona el consumidor, se tienen que dedicar más a cubrir las cosas básicas. De hecho, en los alimentos dicen, bueno, tenemos que producir alimentos que tengan valor nutritivo alto, que tengan bajo precio y que en lo posible sea local. Bueno, bravo, pero eso en la realidad, transformarlo en lo mismo que las cacareadas sostenibilidades y economía circular, quedan muchas veces en marketing. Lo digo porque cuando participo en esas reuniones, hago preguntas y con frecuencia ni siquiera se me da respuesta, ¿no? Como tasar la automatización y robotización de la industria, que es cada vez mayor, para poder justamente cubrir las necesidades de las personas que están quedando sin trabajo y que muchas nunca van a poder trabajar en su vida y que es necesario la renta mínima garantizada, y para ello tienen que tasar a las empresas que se benefician de la automatización y robotización. Y cuando pregunto tampoco me responden sobre el comercio justo o acabar con la externalización de costos que deforman cuando no engañan en cuanto al costo verdadero de los productos que vienen la otra punta del mundo, porque los transportes, como sabemos, son hechos por empresas navieras que están inscritas en cuasi paraísos fiscales. El tema de la contaminación lo paga el país afectado, no las empresas causantes, y son costos que deberían ir apuntados al coste del producto. Son costos que cuando se calcula, yo lo digo porque las máquinas lo hacemos, el precio del producto, se tienen que introducir unas ciertas cantidades de dinero para cubrir riesgos. Y los riesgos de accidentes, los riesgos de estos deberían estar. Sin embargo, estas grandes empresas obvian en los precios de venta al consumidor, con lo cual es barato pues traer cosas de China, del otro lado del mundo, pero falsamente, porque si es que se aplicaran los costos reales, realmente saldría que los costos locales son competitivos. Y finalmente, creo que en el gobierno actual, por lo menos el de España, se evidencia que hay una lucha interna. Ya se ha visto pocas veces porque han hecho el pacto de no agresión y no publicar mucho, pero muchas veces Podemos ya no puede más, Unidas Podemos ya no puede más y saca que no está de acuerdo, por ejemplo, con que se elimine la prohibición de cortar la energía eléctrica o gas a las familias vulnerables, cosa que ha impuesto el PSOE, y
que no haya podido eliminarse o derogarse la ley Mordaza y la ley Montoro. Entonces hay una lucha interna y tenemos a alguien que nos puede ser aliado allí, pero todavía es muy pequeño. Y insisto, como he dicho en otras veces, que es imprescindible que nosotros desde la calle hagamos fuerza, toda la fuerza que haga falta, porque si no, ya sabemos que los de arriba, ¿por qué van a cambiar algo si ya ganan dinero? Eso era todo. Gracias. Gracias, Cielo. Bueno, si nadie se anima, yo tenía una pregunta para Yolanda, ahora como participante. has hablado, ¿no?, de, claro, ahora se está movilizando toda esta cantidad de dinero, pero que se cree que hacia mediados de 2021 llegarán todas estas condicionalidades, medidas de austeridad, control del déficit, etcétera, ¿no? ¿De qué manera, claro, porque si se están firmando ahora, si se van a firmar ahora todos estos contratos para recibir dinero, ¿dónde quedarían plasmadas estas condicionalidades de austeridad? ¿O es algo que pueden dar del dinero y luego más tarde dirán, ah, el dinero ese que os dimos hace año y medio, pues ahora, pam? ¿Cómo funciona un poco esto? Espera, perdón. Un segundo. Ya. Déjame comentar también una cosa relativa a lo que ha dicho Cielo. Efectivamente, o sea, sí, en este momento, digamos, que nosotros le llamamos de crisis económica, con millones de puestos de trabajo perdidos o que se podrían destruir, con un empobrecimiento de la población aquí y en el sur global, o sea, esta sensación, digamos, de crisis, los hay que ganan. De hecho, el capital, ¿no?, la riqueza de las familias más ricas a nivel global ha aumentado desde el inicio de la pandemia. No solo las empresas de gran distribución alimentaria, que no los pequeños productores de alimentos, sino también todo el ámbito de las tecnológicas, de la comercialización tipo Amazon. Digamos que Bezos es la persona que más ha aumentado su riqueza en los últimos meses, y también las financieras. BlackRock anunciaba hace 2 días que ha aumentado un 18% su facturación a pesar de esta crisis también financiera y de la deuda que hay a nivel global. No tenemos aún datos de beneficios, pero está aumentando la facturación, ¿no? O sea que efectivamente la crisis no es para todos, sino que los hay que salen ganando de esta crisis, eso es evidente, ¿no? Y lo que comentabas, Emma, en el caso europeo, las ayudas europeas no se van a desembolsar de a una, es decir, se desembolsan por tramos, y entonces este desembolso, estos tramos van a depender de que Bruselas apruebe los planes que va presentando el gobierno, ¿no? Es decir, no van a dar los, no recuerdo cuántos millones son, 170.000 millones, no sé cuántos son, 140.000 millones de vez, sino que van a ir dando en diferentes tramos. ¿Cómo Bruselas evaluará esos planes del gobierno? Es lo que está aún viéndose. No sé, ahí, por ejemplo, Holanda ha dicho clarísimamente que dentro de esos planes del gobierno tiene que haber, entre otras cosas, una reforma de las pensiones y una reforma de la reforma laboral en la dirección contraria que la que queremos nosotros, ¿no? Eso ha sido dicho explícitamente por el primer ministro de Holanda, pero eso no está negro sobre blanco escrito sobre qué medidas va a tener que cumplir España. Simplemente España va a ir presentando sus diferentes programas. Ahora el primero es este que ha presentado de los presupuestos, el segundo va a ser sobre qué proyectos va a financiar. De alguna manera están diciendo los proyectos que va a financiar España con estos recursos no los va a decidir tanto España como Bruselas, ¿no? O sea, primero igual la decisión va a ser del gobierno y de estas agencias que comentaba Alfons, muy interesante este dato, por cierto. Pero luego va a ser Bruselas quien va a definir eso, ¿no? En el caso, por ejemplo, de los países del sur, funciona exactamente igual, ¿no? Ahora, la financiación de emergencia que ha dado el FMI
a casi un centenar de países es sin condiciones, ¿no? Yo te doy 100 millones de dólares para que puedas abordar la situación que tienes de supercrisis. Cuando me tengas que devolver este dinero y no me lo puedas devolver, te voy a dar otro préstamo, eso es lo que están poniendo encima de la mesa, que ese ya va a ser por tramos, son los programas del FMI. Nunca se desembolsan todos de golpe, sino que se desembolsan por tramos. En el primer tramo me vas a tener que presentar un plan de ajuste macroeconómico. En el segundo tramo voy a comprobar si has cumplido con esas medidas. Si no has cumplido con esas medidas del plan de ajuste macroeconómico, que pueden incorporar pues, bajada de salarios de funcionarios públicos, privatizaciones, partenariados público-privados, se viene una alud de partenariados público-privados a través de estos programas de supuesto rescate, ¿no? Si no cumples con eso, no te doy el siguiente tramo, no recibes el siguiente de esto de dinero. Y así es como ha funcionado a nivel de países del sur siempre y es como Bruselas plantea este supuesto rescate o aportación a los Estados miembros. Hay una pregunta de Laura sobre el pla de financiarització Next Generation. Això és al fons, si vols explicar una mica. Hago de moderadora ja i tot. Sí, sí, és el pla aquest europeu, que és un instrument europeu temporal que va del 2021 al 2024 i que està dotat amb 750.000 milions d'euros, val? A repartir entre els estats membres. Més o menys el 50% com a subvencions i 50% com a préstecs. Val? Llavors, dintre d'aquí hi ha el fons de resiliència, que és el que més sentirem parlar als mitjans, que és aquest el que es presenten als plans nacionals. És a dir, com a cadascun dels estats presenta el que es deia. Han començat a presentar-los ja, han fet un esborrany. No sé si recordeu que el Pedro Sánchez ara farà una setmana, va fer una... O sigui, jo diria una cerimònia, pràcticament, no? Era com allà amb banderes i tot, amb un pianista al principi presentant, perquè és que realment és així. O sigui, estan presentant un pla de reconstrucció nacional. Per això deia que el tema d'incidència sobre això és certament interessant o important, perquè es planteja i es posa en aquest frame. Llavors, ara tenen hi ha com 6 mesos d'anades i vingudes entre la comissió i l'Estat. Bé, també participa en altres agències de la Unió Europea. Però, bàsicament, això és en aquests 6 mesos. Llavors, en aquest pla de resiliència, en aquests plans nacionals, és on hi ha un 37% del finançament que s'ha de demanar en projectes verds. El que hi ha en disputa aquí, que ja ho sabem totes, és que és verd. Perquè segurament nosaltres no pintem igual del mateix color verd o la mateixa tonalitat que aquests plans. Vale? I en demano paraula una altra vegada. Si vols, saps una mica més sobre qual és el procés? Dius que el 30 d'abril, al fons de l'any que ve, no? Del 21, estarien aprovats per Europa. Saps una mica com és el procés? El procés que és... O sigui, hi ha una part, per exemple, que les comunitats autònomes, en el cas de l'Estat, han de presentar els plans a l'Estat, no? Jo, pel que sé, ja la Catalunya ja ha elaborat el seu pla. Aquí també hi ha un altre moment d'incidència potent. I els plans nacionals, com us deia, jo no tinc la informació en detall, el que ha sortit als mitjans és que, diguéssim, la revisió dels projectes que es presentin, molts d'ells podria ser que els fessin les consultores per incapacitat. Això, torno a dir, això es deia a nivell periodístic, jo no tinc cap confirmació oficial d'això. Que les grans consultores podrien ser les que fessin el cribatge sobre els projectes. Val? Projectes, per exemple, Endesa ja ha presentat una proposta, que també ha sortit als mitjans, de 19.000 milions d'euros per a aquest plan. Per què? Pues per renovació tecnològica, és a dir, per fer que les xarxes de distribució siguin smart, per construir més millor eficiència i digitalització de les seves xarxes, sabeu? És a dir, que tot aquest pla
s'incorpora en aquests plans nacionals. Llavors, aquests plans nacionals que es poden presentar fins al 30 d'abril de l'any 2021 van a la Comissió Europea. La Comissió Europea té 2 mesos on, diguéssim, que treballa amb la Comissió de Finances i amb el Comitè de Finances i Econòmic, i després passen aquest cribatge i s'aprova per al Consell Europeu. El Consell Europeu ho aprova en 4 setmanes. És un procés, per lo que són les institucions públiques europees, express. O sigui, pensem en un procés superexpress. Superexpress perquè volen passar-lo express, perquè és veritat que hi ha una necessitat de reactivar l'economia en els seus termes, però també és veritat que, clar, aquí hi ha un procés... O sigui, jo crec que no que jo ho cregui, que nosaltres ho creiem, que hi ha un procés d'incidència, o sigui, hi ha espais d'incidència, finestres obertes per a incidència bastant potents. Josep? Sí, jo també, o sigui, volia saber quina relació té aquest fons i també el Next Generation EU amb tot el tema del European Green Deal, no? Que també és algú que va quedar parat amb la pandèmia, es va aprovar la setmana passada pel Parlament i justament es deia que havia d'haver-hi una, en els pròxims mesos i principis del 2021, començar a moure's les polítiques en aquest sentit. Contesto jo, Joanda, sí. Val, o sigui, és a dir, jo per al que, torno a dir, que estem aquí com un espai de confiança, pel que vas llegint i pel que vas poguent extraure també dels documents oficials que semblen com a molt escèptics, no? L'European Green Deal, és evident, és un marc, que alguns pensem que és un marc també ideològic, no? De proposta, sobretot a l'European, que és molt, doncs això, creixement verd, és un capitalisme verd pur i dur, no? L'European Green Deal, ara mateix, el que es diu és que el recovery, o sigui, ara el fort és el Next Generation EU, o sigui, que, perquè està molt... És allò de la política pública, és de veritat quan té pressupostos, segur que ho heu sentit, no? És a dir, que tu pots dir moltes coses, però quan té un pressupost de 100.000 milions d'euros vol dir que va en sèrio, no? Doncs ara el que va en sèrio és el Next Generation EU. Llavors, el marc, quan llegeix els documents oficials, bàsicament et diuen el Next Generation EU, que és aquest instrument, el que farà és contribuir als objectius de l'European Green Deal. Bàsicament el que et diu és això. És a dir, que si abans hi havia uns altres plans que anaven més, ara és que entrarem en estructura financera, però a l'Invest EU, no? O sigui, el nou pla Juncker, que havia de contribuir a nivell financer al Green New Deal, ara aquest instrument és més el Next Generation, no? Com aquest instrument financer express que ha de contribuir als objectius generals. Ja sabeu que l'European Green Deal i els Green Deals són un marc on entren moltes coses, entren plans, entren política més dura, entren, jo què sé, propostes polítiques més obertes, programes, entren moltes coses aquí. Val. Però o sigui, la relació ara mateix és aquesta. No sé si m'he aclarit una mica la pregunta o no. Si algú de l'ODG, evidentment, té més info, pues, que la gent... Endavant, Yolanda. No sé si la Blanca vol explicar això, per això que t'ha posat aquí en el xat. Sí, perdó, és que quan el Josep ha dit allò que s'havia aprovat, he fet com no, però només era una reacció perquè ho vam estar parlant justament amb ell l'altre dia i em vaig estar intentant informant sobre si s'havia aprovat l'European Green Deal i tinc entès que no. I llavors aquí us he deixat les informacions, però en realitat no tinc massa més informació que aquesta. Bueno, jo volia comentar una mica el comentari aquest de poder fer incidència. Crec que quan a l'ODG vam discutir el tema del Green New Deal, vam dir que era important, sobretot, posar sobre la taula un discurs alternatiu, no? És a dir, una aproximació alternativa a l'opinió pública al que estava en aquell moment plantejant la Unió Europea, però que també s'està plantejant a nivell global. És a dir, aquest Build Back Better que promou el Banc Mundial i l'FMI, tots els discursos sobre Global New Deal de la UNTAD, no? De l'Organització de Nacions Unides pel Comerç i el Desenvolupament. És a dir, hi ha tota una retòrica
global que ara, amb el tema de la pandèmia, comença a estar acompanyada de pressupost, com diu l'Alfons, amb programes concrets, que a nivell de retòrica, i també, com deia abans l'Alfons, no?, aborda aquelles problemàtiques que des del moviment climàtic fa temps que s'estan apuntant, però les aborda amb solucions i amb respostes que són totalment inequitatives, que beneficien a unes èlits que són les que ja existeixen a nivell econòmic i empresarial, i que no aborden la problemàtica que jo també posava sobre la taula del sobreconsum, és a dir, de la sobreproducció, el sobreconsum i l'explotació de recursos, no? I crec que en aquest moment, més que abordar quines problemàtiques concretes, que també, vull dir, jo crec que un espai com l'ODG, per exemple, no?, aquest anàlisi més pormenoritzat de què està passant i quines, quins riscos i quines problemàtiques tenen aquests diferents mecanismes, el marc del Green Deal i els paquets concrets de la Next Generation, en el cas de l'estat espanyol, doncs és important que algú els vagi assenyalant i es vagin seguint i es vagi veient. Però crec que més a nivell de moviments i especialment, sabem que aquí tenim molta gent de moviment climàtic en general, és important que posem sobre la taula la necessitat de no només abordar això amb inversions i energia neta, sinó que hi ha un tema de canvi de model i de canvi de model de consum i de canvi de relacions nord-sud. Jo insisteixo molt en el tema de relacions nord-sud, no?, perquè aquestes propostes bàsicament basades en un tecnooptimisme, no?, de que la tecnologia verda és el que ens farà solucionar tot, es basen en el mateix esquema d'explotació de recursos naturals que estan als països del sud, com deia l'Alfons abans, no?, en una divisió internacional del treball, en no abordar la crisi de cures, en no abordar el problema de la financiarització, no?, perquè en totes aquestes inversions hi ha un rol a través dels partenariats públic-privats dels fons d'inversió important, no?, de nosaltres aportarem però mobilitzarem capital privat a través de partenariats públics privats i BlackRock invertirà en tot això, no?, per simplificar-ho. És a dir, necessitem que des d'algun àmbit, i crec que el moviment climàtic és aquest, és un d'aquests àmbits, surti un discurs alternatiu dient no, senyors, no era això. A més, senyors, eh? No, senyors, no era això. Ha d'haver-hi una altra cosa, ha d'haver-hi un canvi de model, ha d'haver-hi un canvi de consum, ha d'haver-hi un canvi de la manera com abordem la relació amb els recursos naturals. No pot ser només canviem els motors de combustió per bateries elèctriques, perquè al final acaben simplificant tot això, no? Llavors, per això deia, crec que és important fer incidència, però és important generar aquests espais d'opinió diferents també, no? I ja està, no m'enrotllo més. Olga? Sí, jo, bueno, la reflexió lliga bastant amb el que acaba de dir la Yolanda, que, bueno, agrair l'esforç que heu fet per plantejar aquest context al voltant de la crisi Covid i tal, perquè crec que sí que és cert que pot ressonar una mica tot el que està passant. És molt desconegut realment pel conjunt de la població, la mobilització d'aquesta quantitat ingent de diners i de quina manera. I que com a moviment climàtic, com un dels reptes que ens podem proposar en el context actual, i no hauria de ser l'únic, però una de les coses, és una crida, no, forta a una demanda de democratització de tot aquest procés d'intentar sortir de nivell europeu i estatal, i que això arribi a una esfera pública. I és un espai una mica, és un tema una mica feixuc també per portar a la societat en general, amb aquests temes de finances pel mig, etc., però és d'extrema importància perquè condicionarà, primer perquè condiciona una mortalada de diners que són de tots i totes, i després perquè condiciona la gestió de la pròpia crisi. I aquí crec que s'obre un espai que és interessant perquè no només és un interès del moviment de justícia, de la xarxa que hem constituït, o del moviment climàtic, sinó també que toca profundament, doncs, tots els moviments socials que estan batallant en el camp sanitari, laboral, etc. Aleshores, que aquesta demanda de democratització, aquesta demanda de que això vagi en debat públic, pot ser un punt de trobada
per molts moviments que ara estan tots molt preocupats per la crisi, però que estem intentant trobar respostes atomitzades o sectorials. Per exemple, en el camp del tema laboral hi haurà doncs, múltiples conflictes, acomiadaments, un munt de desregularitzacions, etcètera, que estaran passant amb molt de patiment, i que fer aquest debat públic i portar aquesta demanda de democratització pot ser un punt de trobada per creuar-nos amb això, per buscar aquesta interseccionalitat que anem buscant fa temps i que no acabem d'aconseguir, tot i que, com es deia ahir al documental i va sortir amb els torns de paraules, és una cosa que el moviment climàtic, almenys aquí a Catalunya, ha intentat fer sempre molta cura, no? De treballar això amb migrants, amb el món sindical, les propostes que s'ha portat a la FESC mateix, no? D'intentar donar aquesta mirada ecosocial a tot l'econòmic. Vull dir que també com una oportunitat de punt de trobada amb altres moviments socials actius ara. I com a proposta concreta de quines maneres es pot fer incidència, nosaltres tenim això, la bandera aquesta d'Assemblea Ciutadana pel Clima, etc. Però amb aquests altres moviments es podrien intentar pensar coses potser fins i tot més ambicioses. Ja està. Gràcies. Joana? Vale. Primer de tot, moltíssimes gràcies Alfons i Yolanda per les vostres ponències. Heu llançat com moltes idees i moltes coses al cap i algunes encara seguim en xoc per intentar comprendre sobretot la primera part, que al final ens has llançat un munt d'idees, però s'agraeix moltíssim. Després, abans de posar-me a intervenir, són bastantes en el grup, si us plau animeu-vos, no, ninguna opinió és incorrecta, totes les veus són necessàries i com més parlem i més veus s'escoltin, doncs més enriquit serà i més aprenentatges ens en portarem tots també després d'aquesta sessió. Dit això, jo tinc una sensació que és un com traduïm tot això que heu exposat i que són moltes coses a un llenguatge que pugui arribar a aquelles persones que ara mateix o no estan polititzades o amb tota la voràgina que hem tingut al nostre voltant ens hem perdut i ens hem quedat mig despistades i ara ens estem com intentant vale, amb un vídeo de la Virts pot ser una opció, sí, però crec que també ho hem de plantejar en uns termes de últimament jo tinc la sensació que els moviments socials, sobretot els moviments climàtics, ens hem quedat en una caixa de ressonància, que fem coses molt guais, que fem coses molt interessants, però que sovint ens estem fent coses d'autoconsum sense voler-ho fer. És a dir, intentant fer això de trencar una miqueta la fragmentació immersa en els moviments, intentant plantejar espais amplis, intentant aproximar-nos a tot, tot i això, ens estem trobant que tenim un públic reduït o un públic que som nosaltres mateixos. I em preocupa una mica. I més veient tot aquest escenari que se'ns planteja la mateixa sobre. Per tant, només és més una reflexió de com ho fem, com ens ho plantegem, i crec que pot ser una cosa que vagi sortint al llarg de les jornades, però crec que és necessari com intentem aterrar. O sigui, jo sé que si em poso a la meva àvia a parlar-li dels plans de Next Generation EU, se'm quedarà i em dirà, nena, què m'estàs parlant? Però també m'interessa que la meva àvia pugui dir això no està bé o això no està guai. Potser no és el públic que també hem d'interpel·lar, soc conscient per les edats, però crec que és important que qualsevol ciutadà mig pugui entendre que tot el que està passant té un efecte sobre el seu cos, té un efecte sobre les seves realitats materials, té un efecte sobre les seves relacions econòmiques, des d'on vas a comprar, a quina feina tindràs, una precarització, etc. Crec que és important que tot el que estem dient i tota aquesta crisi multidimensional pugui expressar-se de manera que, que no passi això que deia la Yayo Herrero, de que si et paralit, de que si tenim, que ens paralitzem quan tenim por perquè no tenim clar on anem, tenim les alternatives, tenim les idees, fem-ho d'una forma de comunicar que la gent no s'espanti o no digui un pues no m'interessa, me tapo los ojos i ja està. No sé, que he dit moltes coses, però bueno, això, que crec que s'ha de traduir d'alguna manera i hem d'intentar baixar-ho de la forma que sigui el discurs igual de potent i igual d'important, però entendible i més comunicativament atractiu. I ja. Pepe? Jo vull lligar amb
crec que ha sigut en un torn, no, aquest de l'anterior a l'Alfons, ha xerrat de lo de, o s'ha comentat també després de les intervencions, de les assemblees ciutadanes pel clima. Llavors, en aquest sentit, aquesta aposta, diguéssim, a nivell de democratització, avui en dia, en aquest context de Covid, es sembla com una cosa molt complex d'implementar. I, en teoria, aquí, a nivell d'estat espanyol, està com aprovat o preaprovat que se farà una assemblea d'aquestes ciutadanes pel clima, però no hi ha calendari i molt menys pressupost, com es deia abans. I aquí a Catalunya vam fer una campanya en el seu moment, ¿vale?, per el que li anomenen la taula social pel canvi climàtic, que acabava sent una espècie de taula de lobbies amb representants de cadascun dels sectors i no s'assemblava gens a una assemblea ciutadana. I es van fer un procés d'al·legacions que no sabem encara com ha acabat, demanant que es canviés el format, però està en marxa. I jo el que volia posar sobre la taula és el... Abans ha parlat de que fem coses d'autoconsum, però és que també hem de ser conscients de que avui en dia és que acaben sent d'autoconsum perquè, una, ja abans, quan en l'era, diguéssim, AC, antes Covid, teníem poca participació en general de la societat i tot i la, diguéssim, les onades que va haver de 15Ms, aquí el tema, diguéssim, també molta mobilització pel tema nacional a Catalunya, etcètera, etcètera, però ara tots aquests moviments, diguéssim, vam tenir un reflux i el Covid ha maximitzat una mica tot això. Llavors, a nivell d'autoconsum, no tinc tan clar si és una qüestió d'autoconsum o és que tot el context pandèmic, vull dir, si ja no convida a que surtis a veure a dos amics, pues imagina't a una mani amb centenars de persones. Llavors, en el tema d'assemblees ciutadanes pel clima, una fórmula per pressionar és organitzar una pròpia, però això, en aquest context actual, sí, sembla com bastant utòpic, no? Vull dir, perquè és la fórmula que van fer servir a Islàndia per pressionar, no? Primer la van demanar al Parlament i per fer un procés constitucional i com no la feien, doncs la van autoorganitzar i va tenir tanta popularitat i tanta incidència que al final se va fer després una segona assemblea ciutadana, però aquest cop, diguéssim, institucionalitzada, no? I jo no sé si diguéssim, les estratègies, estic totalment d'acord amb el que estava dient abans, no?, de que s'han de canviar les estratègies i s'han de contextualitzar en l'actual pandèmia que hi ha i entendre que no podem aspirar a nivell democràtic a fer processos igual que abans, perquè amb la virtualitat només no s'assoleixen, perquè hi ha una barrera tecnològica i no és inclusiu. I després això contradiu la necessitat immediata ja d'aplicar mesures per pal·liar, diguéssim, o mitigar tot el canvi climàtic que ens ve a sobre, i a part de l'emergència sanitària, no?, les múltiples crisis que hi ha. Llavors, bueno, no sé, jo aquí simplement l'aportació és per obrir, diguéssim, el meló de que volem processos democràtics, però com els podem fer avui en dia davant de la rapidesa, que no ho solen ser, si són democràtics no són ràpids, i després el tema de diguéssim, del baix cap a dalt, que s'està parlant molt d'Europa i no hi ha una connexió de baix cap a dalt a Europa, és a dir, és el més vertical i les institucions més opaques que tenim en aquest sentit, i en canvi sembla que és d'on més s'està movent polítiques públiques encaminades a combatre tot el tema climàtic, no? Però bé, bueno, ja està. Jaume? Sí, continuant amb el tema de la comunicació i els missatges i tot això, i també intentant de veure possibles camins a nivell estratègic, la realitat, com ja sabem, és evidentment molt complexa, però crec que hem d'aconseguir simplificar-la, no? I que en un determinats missatges o en 3-4 línies, en 3-4 línies, doncs podem explicar clarament quina és la crítica, no? I què és el que proposem o cap a on hauríem de tirar aquest canvi de sistema, no? Jo parlaré de poquetes coses que crec que en el meu
la meva opinió, potser es poden, seria interessant focalitzar-nos. I les he posat totes, comencen per re. I la primera seria, o sigui, crec que estem bastant d'acord que hem d'anar a un, bueno, es parla del decreixement, bueno, sí, això, una reducció de l'ús d'energia i materials, no? I al mateix temps també es pot parlar a nivell de reducció de jornades laborals i tal. En resum, una nova manera de viure, però enfocar-ho de manera positiva, que vulgui dir viure millor, val? Sí. Per sortir d'aquesta roda infinita, no? En la qual estem aquí com a hàmsters. Aquesta seria la primera, no? Canviar completament la manera de vida, menys energia, menys material i menys hores de feina. Molt resumit, eh? La segona seria, i relacionat amb això també, el relocalitzar, no? El tema de afavorir i potenciar completament el que és l'economia local, el que és l'economia de proximitat. En resum, tot, o sigui, el que no són les grans corporacions. I relacionat amb això, molt relacionat amb això, la tercera, que per mi seria la rebel·lió, rebel·lió en diversos sentits. Rebel·lió no és només a nivell de fer accions disruptives o de desobediència civil o contra la classe política i tal, sinó també, relacionat amb l'anterior que he dit de relocalitzar, o sigui, una rebel·lió en contra de les grans corporacions. Per mi aquesta és la clau de la qüestió. O sigui, hem de crear indignació de la població amb aquestes grans corporacions i que això faci que al final la gent deixi de comprar i deixem de donar els nostres diners a gent que a part de que explota a les treballadores i devasta el medi ambient, ens roba perquè no paga impostos. No? Aleshores, és crear aquesta indignació amb aquestes corporacions que, relacionat amb l'anterior, faci que deixem de donar-los aquests diners perquè es facin cada vegada més multimilionaris. Això, una miqueta de vergonya, com la de vergonya de volar, doncs vergonya de comprar a Amazon i coses semblants. I això implica al mateix temps, doncs, com una aliança, o sigui, doncs això, de pimes, d'autònoms, de gent a l'atur i de gent treballadora, perquè assumim que si no fem això, anem a l'absolut desastre i hi ha unes desigualtats absolutament brutals. No? Aleshores, això, intentar simplificar els missatges, crear una indignació sobre aquestes grans companyies transnacionals, focalitzar les accions en això, o sigui, si parlem d'acció de la xarxa i tal, jo ja estic pensant una, doncs això, viure d'una altra manera, amb suficiència i tal, i menys hores de feina, relocalitzar i tal, i rebel·lió no només en la classe política, sinó en les grans corporacions. I ja no m'enrotllo més. Núria? Vale. Ho sento, tinc una mica de problema a part, però si em faig pesada em talleu. Bueno, jo primer volia tornar un moment a un tema anterior que ha sortit abans. És una pregunta des de la ignorància. I és que amb això de què parlàvem de, bueno, de la New Generation d'Europa política, llavors, la meva pregunta és, perquè he mirat i he vist que realment tots els projectes ja estan presentats i entenc que ara entraríem en el procés de selecció, no, d'aquests projectes. Si em equivoco, corregiu-me. Llavors, l'objectiu, diguem, d'aquesta incidència política que estaríem plantejant, entenc que seria d'alguna forma posar l'ull de l'opinió pública en el procés de selecció d'aquests projectes. No, seria aquest l'objectiu. Pregunto, dic. Simplement com per definir d'alguna forma una línia de treball o veure què és el que realment podríem... Perdó, no entenc el que parles. Pots parlar més alt? Vale, espera. Se'm sent millor ara? A veure, prova. Si no, escric. És que tinc una mica de problemes amb la connexió. Sí? He escoltat bé ara. Sí. Vale. Bé, no sé on us heu quedat, però... Bàsicament el que preguntava era una mica quin és l'objectiu que ens podem plantejar a nivell d'incidència política per poder assolir amb això de, bueno, del Next Generation d'Europa, no? Els plans nacionals que fent, per definir una miqueta l'estratègia que podríem prendre a nivell d'incidència política. Simplement per tenir-ho al cap, és una pregunta que faig des de la ignorància. I després, respecte al que estàvem parlant, bueno, que ha comentat la Joana i diversos companys més, sobre el canvi en l'estratègia de comunicació,
per mi, més enllà també de replantejar-nos potser les formes d'activisme que estem portant a terme als carrers, seria important, crec, el fer una autocrítica en el sentit positiu de com hem estat portant o quin relat hem agafat des del moviment climàtic fins al món. I d'alguna forma replantejar-nos si en aquesta situació segueix funcionant aquest relat que portàvem fins ara. I d'alguna forma reimpulsar o d'alguna forma posar atenció més mediàtica a sobre d'aquesta lluita seria alinear-lo d'alguna forma amb altres lluites que s'estan donant a terme, no? I que ara mateix són prioritat, penso, en la situació en la que estem. Tant lluites de caràcter social com lluites també més que tenen a veure amb la salut. Ja que al final l'emergència climàtica és el més. Ah, sí, perdó, que igual en aquest sentit estaria bé posar el focus, per exemple, en campanyes que tenen a veure amb alimentació i amb energia, que al final també són a tot el tema de... Bueno, que parla de cultura, que penso que igual podrien ajudar, tant com el que abans, crec que hi havia una companya de València, el que s'ha fet a les ciutats energètiques. Més locals i el mateix amb alimentació. Val, t'hem perdut una mica ahir al final, però més o menys jo crec que hem entès el que deies. La Núria posava una pregunta al principi. Ara era el torn de Roger, però no sé si volem una mica adreçar aquesta pregunta o continuem amb la roda. Bueno, jo agafo aquesta pregunta que com a la tarda, després d'aquesta sessió tenim un taller també per d'incidència. Jo crec que ahir podrem recollir com moltes idees i moltes propostes arreu d'aquesta temàtica. Així que li dono pas al Roger ara. Bueno, hola, jo voldria ser molt breu. Bueno, jo, com he dit al principi, diguéssim, estic en aquesta reunió perquè participo d'un projecte de recerca a la Pompeu que estem fent amb Fridays for Future. Per tant, estic mirant una mica des de fora aquest debat del moviment i està molt, sent molt interessant. Només volia fer dues reflexions que suposo que podran tenir, diguéssim, desenvolupament més enllà aquest cap de setmana. Un és que estem en un context de pandèmia i aquesta reflexió és, també és tenint en compte el debat que va haver-hi després del documental, no? Que en aquest context de pandèmia hem de ser totes molt conscients que tot s'ha complicat molt. S'ha complicat molt, òbviament, el món laboral, s'ha complicat molt les cures dels fills, no cal dir les cures dels grans, s'han complicat molt els vincles socials. I, òbviament, s'ha complicat també molt, i potser d'una forma molt especial per la seva naturalesa, la tasca dels moviments socials. El context en què els moviments socials poden actuar. Sabem que els moviments socials depenen molt dels contextos, de les finestres d'oportunitat. Estem en el pitjor dels moments en termes de finestres d'oportunitat de col·locar missatges perquè la societat està hipercentrada en un tema concret, perquè no hi ha oportunitat d'utilitzar els carrers, que és l'espai natural dels moviments socials. Per tant, ostres, diguéssim, ser conscients d'això per no sobre preocupar-se o no sobre responsabilitzar-se de determinades coses és com molt, molt important. No? Volia enviar aquest missatge que em vaig quedar també amb ganes de fer-ho i això. I després, la Joana ara preguntava en el debat sobre no? que s'ha generat, sobretot pensant en la incidència, amb el que fa ara i amb aquestes necessitats d'actuar en un context d'urgència, malgrat que estigui sent tan difícil. No? I això també, això ho deixo anar, però suposo que hi haurà oportunitat de parlar-ne, que serà part del debat. No? Els moviments socials, al final, a part de la tasca de vigilància, diguéssim, dels poders,
tenen sobretot una funció de mobilització, no? I de generar canvis culturals o canvis en els discursos, canvis en les hegemonies. I això, el moviment climàtic, el 2019, no ho podíeu fer millor, diguéssim. No? Vull dir que realment aquí va haver-hi un salt qualitatiu en la capacitat d'incidència en termes de mobilització i en termes de condicionar l'agenda política, mediàtica, el discurs, les actituds, jo diria, no? que va ser un salt qualitatiu brutal. No? Hi ha hagut aquesta... Hi ha el context de pandèmia, però hi ha estat això. I per mi, i això és el que només deixo anar i ja ho parlarem, gran part d'aquest salt qualitatiu té a veure amb la irrupció dels joves en el moviment i del discurs generacional. No? És a dir, aquell discurs que genera empatia transgeneracional, però aquest discurs que diu «Ei, us esteu jugant al nostre futur», i per tant aquí diguéssim diem prou, no? I crec que aquesta dimensió generacional del discurs, la força que té, la força moral que té la joventut per situar els temes que condicionaran la seva vida i la seva té una gran potència, no? I ajuda, el que deia el Jaume abans, de simplificar els missatges, no? Ajuda a simplificar els missatges i, a més, té la capacitat, el que deia l'Olga abans també, de generar vincles de la lluita climàtica amb altres vincles, perquè el futur, òbviament, és transversal, no? Bé, ja... Clara? Merci. Moltes gràcies perquè està sent molt interessant participar d'aquest debat. I tenia una pregunta similar a la que ha plantejat la Núria. En l'Alfons comentava que ho xerrarem després, però en tot cas em sembla molt estratègic incidir en com es distribuiran i quins criteris hi haurà al darrere del Next Generation. I a part d'això volia comentar sobre... sí, ahir l'Alfons, durant la presentació del documental, va comentar que és necessari territorialitzar el discurs i fer-lo extensiu a diferents parts del territori, tenir una certa representativitat, i crec que això és especialment interessant. La Joana comentava que cal buscar una comunicació atractiva i jo crec que més enllà d'atractiva, que sens dubte segur que s'ha de treballar, una comunicació diversa, no? Que interpel·li a diferents col·lectius que potser no senten interpel·lats per la lluita climàtica perquè els pot sonar una cosa ambigua i externa, però que sí que s'estan organitzant per temes d'alimentació, sobirania alimentària. I en aquesta línia crec que seria interessant també treballar i incidir sobre polítiques sectorials. Ara mateix s'està discutint la llei d'agricultura sostenible i crec que hi hauríem de dir alguna cosa. A l'estiu es va desplegar el reglament de la llei d'espais agraris i el mateix. I sí, en essència, no sé si ja s'està treballant aquests temes perquè tot just arribo, però per si s'estan treballant trobo que és una bona senyal i estaré encantada de contribuir. Llorenç? Sí. Se me sent bé? Vale, estic acostumat al teatre a preguntar les proves d'això. Sí, estic molt d'acord amb el Jaume i la Joana, que estan proposant coses així d'incidència al carrer. Jo crec que és una combinació, no? També hi ha aquesta situació amb el Covid-19, els confinaments, tot això. Jo no estic d'acord amb el Roger, que comentaves que és un moment, potser no és un moment d'ara fer incidència o alguna cosa així, no? Serà difícil fer-ho al carrer, però crec que ens hem d'adaptar. No? I llavors ens adaptar el que faríem segons les circumstàncies que hi ha. No? I jo crec que és una combinació de carrer, molt concretament, escollir bé on se fa i com, l'argument, contingut d'articles i tot això,
vídeos clarificadors, dieu la Birch, o el que estàs proposant, Yolanda, aquí en el xat, no? Molt concrets i molt clarificadors. Jo penso que és molt important que la gent pugui entendre bé la relació que hi ha en tot això que heu explicat els ponents al principi, amb l'emergència climàtica i també amb el Covid-19. No? Perquè és un moment que potser sembla dolent per fer això i no crec que sigui. Perquè és un moment que la gent, vale, que, no, és que deies tu, perdona, Roger, que la gent està molt pensant en si mateixa, en sobreviure i tot això. Precisament, si estan pensant això perquè hi ha una gran crisi i que serà pitjor encara a nivell econòmic i tal, i encara no són conscients de l'ecològica que ve, és un moment de qüestionament, de qüestionar el que s'ha establert fins ara. I aquesta sí que obre una finestra argumentària de poder tocar aquí audiovisuals i amb el carrer i amb articles i tot això. Se m'ocorreix, no sé, vídeos com el que estava parlant Yolanda o, per exemple, a mi fa temps, jo també estic com creant alguns vídeos i m'agradaria fer-ho com col·lectivament. Per exemple, la idea de, en breu, si tens un cuenco, perdoneu el meu català, un cuenco, i en el cuenco tens com diferents productes, no? I llavors hi ha un grup de persones amb aquest cuenco gran alrededor, no? I vas agafant coses i algunes te'ls menges i bé, no, ja ho dic, se senten bé, però n'hi ha altres que quan les agafes treuen fum, no? I contaminen l'ambient i també contaminen l'altre, no? I llavors veus algunes persones que estan agafant més d'això i estan contaminant l'altre, queda cada vegada queda menys i està contaminant tot, no? I això és com una manera de veure el que està passant amb les extraccions, no? Extractiva del liti i tot això, més enllà també del CO2 i tot això, no? Maneres de veure-ho que siguin fàcils d'entendre i que, bueno, doncs això. I també estic d'acord amb les assemblees ciutadanes i també amb la formació de polítics, o sigui, de tots els departaments, no només que la regidoria d'emergència climàtica Sant Cugat del Vallès, on estic, sàpiga la situació de l'emergència climàtica, però també tots els àmbits, no? Igual amb tots els governs locals i no locals, no? En aquest sentit. Ja està, jo ho deixo. I ara? Vale, bueno, jo continuant una mica amb això que deia el Llorenç, que sí que crec que és un moment on un moment de qüestionament, un moment també de molta indignació amb la crisi en la que estem i amb moltes altres coses d'indignació política també, sobretot. I és, bueno, considero vital fer com incidència ara mateix per el que també comentava ahir el documental de Yayo, de fer moure aquesta indignació cap a una mica d'acció política i d'acció cap a l'emergència climàtica i que no se'n vagin cap a extremes dretes, bueno, cap a l'extrema dreta, cap a racisme, cap a moltes coses que també estan sorgint ara a la vegada. I, bueno, lo difícil també és que és molt difícil lluitar contra la Unió Europea i tot això que estan com comprant molt el discurs aquest i com canviant el contingut de les paraules que nosaltres utilitzem d'alguna manera, perquè tot això de pintada verd, de transició ecològica i potser és, o sigui, estan utilitzant com els mateixos termes que nosaltres, però no amb el mateix contingut. I això és, bueno, és un dels problemes que estàvem parlant ara i crec que el com, bueno, com comentava la Joana també, com arribar a fer palès aquesta, bueno, aquesta, que realment, encara que estiguem parlant en els mateixos termes, no és el mateix. No és el mateix una transició que segueixi amb el mateix model que no una transició que canviï radicalment, perquè és el que necessitem, perquè si no continuarem amb les mateixes dinàmiques i no canviarà res realment. I no sé exactament, no sé, és aquesta intent d'intentar fer veure això, però no sé com, és com algo tan gran que
però m'agraden també les idees que van sortint dels vídeos i de, una mica de tot això. I el tema de coincidència sí que és veritat que no podem fer grans mobilitzacions, però crec que sí que s'està sortint bastant als carrers aquests dies. No sé, tens tots els metges de la vaga Mir, tens moltes altres mobilitzacions que també s'estan duent a terme i que hauríem de, no sé, unir forces perquè estem lluitant pel mateix al final. Cielo? Hola. Yo quería incidir nuevamente, soy bastante pesada en ello, en que hemos de ser, sí, felicitarnos por los pequeños logros que se alcanzan. No obstante, no nos podemos dar satisfecha hasta lograr el objetivo. Entonces, no nos podemos dar satisfecha seguramente nunca, porque esta es una lucha en continuo. Pero para ello, hemos de revisar de tanto en tanto qué es lo que nos da resultado y qué cosa no. Hemos de ser realmente autoevaluativas, porque si no, como en cualquier cosa, si queremos subir la calidad de los resultados, tenemos que revisarlos en continuo. Lo que decía ya Joana, Nuria, Naira y Jaume es importantísimo. El lenguaje tiene que modularse hacia el público objetivo al que nos dirigimos, a sus intereses. No podemos decir lo mismo a una asamblea de pensionistas que a unos jóvenes en la universidad o que a unas, qué sé yo, a una casal de barrio. Depende de quién, qué público nos dirigimos. Tenemos que modular e interesarlos según sus intereses. Tenemos con certeza aplicaciones para cada público objetivo, pero tenemos que hacerlo, tomarnos la molestia de adaptarlo a cada público. Y importantísimo que decía Jaume es el simplificar. No podemos darles rollos técnicos y dar mil vueltas. No, tenemos que ser directas, que sea simple, sencillo, entendible, y si es posible, que no se preste a malas interpretaciones. Y segundo, insisto, tenemos que apoyarnos para visibilizarnos nosotros en nuestros objetivos concretos del cambio climático, de combatirlo, en otros movimientos que son afectados directa o indirectamente también por el cambio climático, ya sean los refugiados con los inmigrantes, ya sea la gente que es desahuciada de sus casas o la gente que no puede calentar sus viviendas, etcétera. Todo ello está en la calle, entonces tenemos que ir nosotras allá con nuestra mascarilla, con nuestra camiseta o lo que fuera, darnos a conocer y que estamos allí a apoyarlos sinceramente sin cooptarlos, eso es importantísimo. Y bueno, por último, tener presentes, yo no estaba de acuerdo con, no sé quién ha hablado al último, pero que decía que utilizan nuestros vocabularios. En la mayor parte de los casos, nosotros cometemos el error de utilizar el léxico, el lenguaje, que ha sido creado por expertos en marketing, en comunicación de las multinacionales y de los poderes financieros, y les hacemos el juego. Tenemos que hacer un ejercicio de desmontar todo ello, como se utiliza ahora la palabra también para el desmontar, de construir y retornar al valor que tiene la palabra original, para no confundirnos, porque ellos han utilizado expresamente ese vocabulario para confundirnos y para creer que todo es igual, que la gente es igual, que todos los movimientos son iguales y que no hay alternativa. Pues tenemos que ir con el trabajo de hormiga e ir deconstruyendo para dar mensajes claros, con las palabras adecuadas y con los argumentos adecuados a cada momento. Gracias.
Vale, ahora me había pedido yo antes palabra también. Bueno, yo comentar que sí, que creo que es muy, muy necesario hacer esta evaluación para ver qué se ha hecho y qué no ha funcionado. Y alrededor del debate sobre la narrativa, el lenguaje, yo quería aportar que para mí una de las grandes, de los grandes errores del movimiento climático hasta ahora es querer convencer a través de los datos, ¿no? Cuando muchas veces, y esto pasa en política, todo se mueve a nivel emocional, ¿no? Entonces, ¿de qué manera, al igual que la extrema derecha utiliza la ira, utiliza la rabia, utiliza emociones viscerales negativas, de qué manera se puede construir un lenguaje, se puede construir una narrativa desde la ilusión, desde la excitación? Porque como este prisma de sensaciones que van desde la rabia hasta la excitación, son los que más activan a la hora de movilizar, ¿no? Y analizando el lenguaje de movimientos anteriores que han movilizado masivamente, sí que se puede encontrar cómo tienen este envoltorio que habla también a la inteligencia emocional de las personas, ¿no? Así que yo creo que sería bastante importante también hacer una evaluación de esto, ¿no? ¿Cómo incluimos la inteligencia emocional, el lenguaje emocional en la narrativa que construimos? Entonces, le voy a dar ahora paso a Claudia, que era la última que había pedido palabra. Veo que hay algunas más, pero nos estamos acercando ya hacia el final de 12:30. Así que me voy a quedar con Claudia y luego le daré paso a Alfons para responder a la pregunta inicial. Y lo siento mucho para Olga y Marcelo, si queréis muy mucho compartir lo que teníais que decir, genial, pero si no, vamos a tener en la sesión de taller también tendremos un espacio para intercambiar. ¿Claudia? Bueno, voy a ser breve, simplemente quería compartir un poco lo que estoy recogiendo de todo lo que vais diciendo. Por un lado, pues esto, ¿no? La pandemia complica cómo movilizamos. Por el otro, se están tomando decisiones muy claras. Por el otro, tenemos a mucha gente con muchas ganas de hacer cosas. Entonces, así como antes, en otros momentos, quizá prepandemia, los movimientos podíamos como preparar muchas acciones, porque preparar acciones y hacer este tipo de cosas era como un ejercicio como de entrenamiento para hacer músculo. Creo que ahora quizá no nos encontramos en un momento así, sino que tenemos que dar pasos un poco más firmes y mucho más coordinadas con otros movimientos, porque siento que a veces hacemos como cosas por aquí y por allá, que hasta ahora pues ha funcionado, pero quizá ahora nos encontramos en un momento de dar mucha más prioridad a espacios de coordinación como es la Xarxa más que antes. Simplemente esta reflexión que creo que ya está pasando, pero creo que es por allí, porque cada vez tenemos menos tiempo, cada vez la pandemia lo pone todo muy complicado, y entonces hacer acciones que no tienen mucho efecto, al menos en nuestro colectivo, produce como un efecto de desvinculación, la gente se cansa. Entonces ahora hay que quizá hacer menos, pero hacer cosas un poco más todas a una. Ya está, era solo esto. Vale, Alfons. Yo había... Quina era la pregunta, que fa tanta estona que ja quasi no me'n recordo. Era sobre el Next Generation, no era? Núria, l'havies formulat tu? Bé, em sembla que la Núria comentava alguna cosa així com si estava, que els projectes, que havia trobat un lloc on els projectes ja estaven acceptats i tal, per al que nosaltres sabem, no. És a dir, que ara hi ha un procés de diàleg i de debat, i els projectes, si pot ser que la premsa surti, que hi ha certes empreses que han presentat els projectes, però no estan acceptats perquè el període s'acaba fins a finals d'abril. Si era això, a finals d'abril de l'any 2021. Si era aquesta era la pregunta. Fixeu-vos que a Catalunya van haver alguns canvis de consellers. Quan van posar el Tremosa, el Ramon Tremosa és un tio que controla molt de l'esfera europea i controla molt de la pasta europea. I per què ho posen? El posen perquè ell sap que pot fer incidència forta en el Next Generation, també. Bé, en aquest moment, quan el van posar, no sé si estava en el nom ja decidit definit, però vull dir que és una persona que controla molt per treure pempis d'Europa, no? Perquè llavors els moviments estratègics que es fan també a nivell institucional envers la importància d'aquesta història. Vale.
Sí, l'objectiu que podem plantejar... Objectius que podem plantejar... Voleu que contesto aquesta pregunta i faig una cosa, una intervenció per tancar, vale? Perquè crec que aquí com es barregen diferents perspectives i plans i escales, i al final el tema és de quin tipus de... Ho dic en aquestes paraules, no? Quin disseny, quin dispositiu de resposta, no? Des dels moviments muntem per aquesta realitat, no? I que crec que hi ha unes coses que són de fons i altres que són ara en temps molt curts, no? Llavors, crec que sí que ens hem de pensar molt com una corretja de transmissió, entitats, moviments i tal, on tenien algunes que reaccionen molt ràpid amb una mena d'ariet, on sí que cal una mena de llenguatge tècnic per anar a incidir en els llocs, clarament, on s'estan movent les coses, però això ha d'estar molt ben enganxat, les vàlues d'aquesta cadena han d'estar molt ben enganxats amb la part comunicativa emocional que volem transmetre a la gent, que potser no arribarà el 21 d'abril del 2000, no sé si m'enteneu, el 30 d'abril del 2021, no té data això, o sigui, aquest canvi més cultural, emocional, no té data. És evident que la part més d'incidència política veu de la base social que tingui per impulsar-la, o sigui, estan molt vinculades, però la reacció ràpida sobre aquestes propostes que estan fent també cal una reacció ràpida d'organització. Sabeu que a vegades xoca amb alguns dels processos que nosaltres emprenem de democràcia real, per posar-li un nom, no? O democràcia directa. Llavors, les coses claríssimes, claríssimes estan en debat. O sigui que, però nosaltres volíem apretar molt en el tema de transparència. Els processos d'entrega de diners públics no són transparents, per tant, volem que siguin transparents, no? Aquest és un dels grans missatges. I l'altre, que hi hagi condicionalitats clares i excloents amb condicions en temes de gènere, en temes ambientals i en temes socials. I aquí és on hi ha moltes aliances, perquè no estem parlant només de temes ambientals, estem parlant que l'empresa Clece de CS, que maltracta les seves treballadores de la neteja, també pot rebre diners a partir d'aquí. I, per tant, això s'ha de posar sobre la taula. I després, que també em sembla que ho deia la Yolanda, i amb això ja acabo, una tercera, que a vegades ens és més complicat, és... Bueno, i nosaltres podem proposar projectes? És a dir, nosaltres podem dir que alguns projectes que hi ha ara mateix a l'economia social i solidària volem que siguin finançats a través d'aquests fons, que tenen unes estructures una mica complicades, però podem visibilitzar, volem visibilitzar, perquè hi ha subvencions directes. Subvencions directes, en principi, no hi ha massa infraestructura financera pel mig. Volem visibilitzar projectes i volem dir, no, és que no volem que Endesa faci això, perquè volem que Som Energia faci això o altre, per posar un exemple. Aquesta seria una altra via també de fer incidència sobre aquest espai. I amb això ja acabo. Li donarem pas a Olga, que sí que volia compartir ara, i ja amb Olga tancarem. Bueno, és que no sé si voleu... És que no sé després de com anirà el debat, però és una cosa sobre el missatge i de com fer arribar les coses, que nosaltres, des de la plataforma i amb altres col·lectius, vam engegar la campanya aquesta Recuperem la Ciutat, que és una cosa més petita i molt aterrada i que... No estava potser a l'escala del que necessitem pel debat que estàvem tenint ara, però que ens va funcionar molt demanar il·lustradors que ens fessin il·lustracions al voltant d'una idea i van generar, ens van prestar a col·laborar superbé, funcionaven molt bé perquè eren tuits amb la il·lustració i la gent anava a buscar després la campanya, i que generar aquest tipus de col·laboració amb el món de l'art, diguéssim, il·lustradors i sobretot, bueno, també músics, etcètera, en moment de pandèmia, que estàvem mig confinats i tal, ens va funcionar super, super bé, vam tenir una resposta molt bona a l'escala del que nosaltres plantejàvem, i ens va casualment, bueno, per sorpresa, va fer que s'enxarxés gent de moltes altres ciutats, fins al punt que ens ha permès constituir una xarxa gairebé arreu, bueno, a molts llocs de Catalunya, no?, que ens ha sobrepassat en aquest sentit. I compartir com a experiència positiva això, que en una escala més petita ens va funcionar super, super bé això, a través d'il·lustracions en particular. Bé, us poso aquí la web de la ciutat, de la campanya, per si algú no l'ha vist, que podeu veure les il·lustracions que ens van fer i una mica la campanya. Una cosa més modesta, eh? Bé, ja està. Moltes gràcies. Bé, comentar-vos que amb la virtualització d'aquestes jornades hem sacrificat el taller de comunicació i narrativa, però bé, ho tenim allà guardadet en una capsa, i també comentar-vos que ha sortit el nom BlackRock. També teníem una sessió sobre aquest actor financer.
Així que més endavant us farem una proposta arreu de tema d'actors financers i com podem aprofundir en temes de narrativa i aprendre a construir els nostres missatges millor. Però el que sí que tindrem, ara farem una pausa i tornem a la 1:15 i estarem amb l'Anna Pérez, que ens farà un taller sobre pensament estratègic i incidència. Val? Tindrem de temps cap a les dues, una mica més que les dues. No? Jo crec que aquí moltes de les idees que han sortit, a lo millor també podem donar-li una mica d'estructura no? i d'espai durant el taller de l'Anna.